Hola, en aquest vídeo d'avui aprendrem a fer davant-darrere. Ja sabem fer el primer caminant, el colzet, sabem fer el segon i ara anem a fer un altre nivell de punt, per dir-ho així, que és el davant-darrere. Començant de la mateixa manera, sempre en el peu dret i aquesta vegada posarem el peu cap endavant. 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Per això se diu davant, 2 i 3, darrere, 2 i 3, davant, 2 i 3, darrere, 2 i 3, davant, 2 i 3, darrere, 2 i 3. Penseu, practicau totes les vegades que us faci falta i a continuació hi afegirem els braços, sí? Els braços serien, penseu que el braç dret no va dalt, sinó que va enmig i acompanya un poc a la cama, és a dir, va un poc cap endavant. 1, 2 i 3 i darrere, 2 i 3, davant, 2 i 3, darrere, 2 i 3. Fixeu-vos que és molt important que els braços estiguin estirats, perquè això és el que li dona elegància en aquest punt, sí? Davant, 2 i 3, darrere, 2 i 3. Llavors aquest punt se pot fer en parella o en rotllo, com tots els punts del bolero, però ara ens imaginarem que estem dins un rotllo i el anem fent rodant, d'acord? En la música. Veureu com queda. Rotllo, sí? 1, 2 i 3, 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 1, 2 i 3. Veus que guapo que queda? Àliga. Aquest és el bolero de l'amor, de música nostra, que és el que hem fet servir per aquest punt bàsic. Us anima que el practiqueu i ja ho sabeu. Ens veiem en el pròxim vídeo.